Jo començaré fent una ressenya històrica dels orígens de l'equip de mesures penals alternatives per situar el context de l'informe i poder comprendre d'on venim, on som i cap a on anem. El primer equip de mesures penals alternatives que va començar a treballar es va crear l'any 2000 i estava format per 7 persones, 7 delegats per cobrir la província de Barcelona. Era el primer equip que es constituïa d'una entitat gestora. Les mesures que treballaven eren les de tractament ambulatori de salut mental i drogues, de les suspensions, substitucions, mesures de seguretat i compareixences davant de l'administració. Bàsicament, el ventall de les mesures era aquest. I la ràtio per delegat, al voltant dels 40 casos. Un equip nou que començava, que s'havia de formar i que l'havien de guiar. I va rebre formació directament del personal del Departament de Justícia, que va conduir els primers anys l'equip per assentar les bases i crear els fonaments de la intervenció sobre l'execució penal i coneixements del sistema penal. Van aprendre a fer els informes, doncs, tot això que s'ha d'adreçar als jutjats, quin era el tractament que s'havien de dirigir, com s'escrivien els informes, les causes, que anaven majúscula i minúscula, tot això que ara amb el Xavier Pejo hem recuperat. També com s'havia de respondre a una provisió, si calia o no fer una nota informativa per haver rebut una diligència, enviar una nota que no ens havien demanat si procedia a fer-ho. I qualsevol cosa que fos per primera vegada, l'equip compartia aquella experiència i tots rebien el mateix coneixement. Feien, a més, supervisió cada 15 dies o un mes, o cada mes, no recordo exactament, i era un espai on plantejaven els casos de major dificultat quan la mesura s'encallava, no tenia, doncs, estava en un carreró sense sortida i la supervisió servia per desencallar la mesura, trobar un recorregut i com encarar els informes. També hi havia una jurista que estava al servei de l'equip, només havies de trucar per telèfon a la Rosalia i amb ella comentaves l'informe. T'ensenyava i et submergia en els coneixements del dret penal, dels articles, sobre les prescripcions, les suspensions, les condicionals i tot això. Jo crec que aquell equip, sense pretendre-ho, debatien els informes èticament i transmetien una filosofia. Per dir-ho d'alguna manera, feien cultura de l'informe. Doncs d'aquell primer equip encara continuen avui dia uns delegats, com són la Carmen Gallardo i la Montse Borrut, i que compliu molts anys més encara. La primera ampliació va arribar a 1 de gener de 2001. Es van incorporar dos tècnics més, que encara també continuem, el David Ginés, i jo mateixa. Doncs bé, la transmissió oral dels coneixements es va fer de forma compensada, pausada, conforme s'incorporaven els delegats. I de 7 van passar 9, després 14, 19, 21, 24, ratllant a la trentena i ja vaig perdre el compte. Així tenim que el primer lustre dels 5 primers anys, un equip compacte, sòlid, de coneixements que tenen el denominador comú de fer els informes de la mateixa manera i amb els mateixos coneixements. També he de dir que l'equip ha passat per canvis de noms, doncs per necessitats òbvies, i així al finals d'aquest primer lustre, 2004, l'equip de Barcelona es configura en dos, equip Besòs i equip Llobregat. Els següents anys, que és ja la fase del mig, és la més, no sé, no és la paraula correcta de l'etapa negra, però sí que va patir moltes conseqüències l'informe en el context que
van succeir moltes coses, qüestions també dins de l'equip, però a nivell de context de l'administració i dels jutjats. Estem en aquella etapa de les reformes del Codi Penal. També Barcelona com a equip es transforma en tres. La tipologia dels nous delictes de l'àmbit vial i de la violència domèstica, els jutjats de creació de violència domèstica. Pels que fa poc temps que esteu, va haver esmentar que es feien entrevistes grupals de l'entrevista inicial d'execució amb 30 persones en un jutjat, i un delegat explicava per tothom les condicions i les obligacions. És a dir, ens hem innovat i hem hagut d'adaptar-nos als canvis. Jo diria que va haver-hi com una bombolla també de sentències, sobretot amb la irrupció i la inclusió dels treballs en benefici de la comunitat. Una altra conseqüència que va afectar el context de l'informe és el manteniment d'aquestes mesures de treballs. Estem ja en l'any 2010, quan els serveis s'expansiona i es cobreix a la resta de territoris, s'obren els equips de Tarragona, Lleida i Girona, i és un campi qui pugui. Jo em passo aquí, jo estic allà, entren nous delegats, fins que no s'estabilitza el servei no arrenquem. I quan ja estem tots situats, doncs va arribar un moment que crec que un pensament de professionals que això no estaven a gust o no els agradava el treball de les mesures penals. Es va fer com categories. Les de tractament se sentien més útils o més valorats, i les de treballs en benefici de la comunitat, doncs, com que es treballava de forma automàtica, mecànicament, penat, entrevista, col·locació, entitat, penat, entrevista, i anar així. Els anys ens ha posat les coses al seu lloc, i ara avui dia podem dir que les mesures de treballs en benefici de la comunitat doncs requereix de moltíssima intervenció, s'han equiparat, s'han igualat gairebé amb els perfils dels casos de tractaments i dels equips que porten aquestes mesures. Així doncs, estem en un moment que de constant canvi. Jo crec que si alguna cosa defineix aquest servei és l'estat permanent de canvi. No n'hi ha mai per igual dos anys. Canvien els objectius, els reptes són uns altres, tenim nous propòsits, es revisen els circuits, si passa un problema gros mirem qui ha fet l'informe, si està fet el protocol, si no n'hi ha, doncs en fem de nous, i és això que el delegat doncs se li fa el sac més gran, més pressió des del primer minut. Jo crec que tot està interconnectat, el que han explicat els companys de la resiliència, nosaltres amb els informes, perquè les emocions ens transmeten en els informes, impregnem doncs una personalitat també. Cadascú dels delegats saben qui el va formar i bonament com va poder doncs va adquirir el coneixement de fer informes a través de repetició o a través d'aquell delegat. Jo crec que el delegat està sotmès a un aprenentatge constant i ha de tenir capacitat per adaptar-se als nous reptes. I acabo perquè ja m'han dit que tinc poc temps. L'informe compleix una funció molt important de servir al jutjat, però també una funció pública de servir a la societat. I a més, la manera que tenim de donar-nos a conèixer i de difondre el servei és a través que ens escoltin o que ens llegeixin. Per tant, l'informe també fa una funció ambaixadora que traspassa el país, les nostres fronteres, amb els estats i països homòlegs que apliquen la probation i que van amb una maleta que recull la nostra experiència. Doncs bé, espero que haver fet una visió global del recorregut de l'equip a l'hora de fer els informes, i la Marta us passarà a fer una sinopsi del treball que hem realitzat en el grup d'informes. Jo m'ho he passat molt bé,
convido als que no han entrat a la COP que entrin, perquè la manera, com ho diria, el que normalitza el Servei de Mesures Penals Alternatives és que nodreix de forma natural i per igual a tots els seus components. Gràcies. Bueno, doncs, hola, bon dia a tothom. Doncs jo us explicaré el que és el recorregut que hem fet al grup d'informes en aquesta COP del 2015, no? Tot el treball que hem plantejat. En el grup d'informes iniciem el nostre projecte de treball amb l'objectiu de crear un document genèric. Un document genèric que no estigués condicionat per tipus de mesura. O sigui, el que no volíem caure era crear una plantilla, un informe model i, bueno, i així continuar-lo. Teníem en compte el que vam fer és agafar les diferents fases d'intervenció i centrar-nos en elles, no? El que és l'inici, el seguiment i el tancament per obtenir el que és el document genèric, no? Amb el que tingui tota la informació per elaborar l'informe d'una mesura penal alternativa. Llavors, considerem que a l'hora d'escriure un informe, no, és important que hi hagi diversos criteris. No? Per un costat, el que és l'adequació, no, és saber escollir la varietat i el registre, no, que volem plasmar. Per un altre costat, una coherència, on saber escollir la informació rellevant i com estructurar-la. I per un altre costat, una cohesió. Una cohesió que és on s'uneixen les frases, no? I fem el que és el text. No? Aquí ens centrem en el que són els pronoms, la descripció, els signes de puntuació, etc. i estructurar l'informe. A partir d'aquí pensem que quan es redacta un informe hem de tenir en compte dues parts. No? Per un costat està la part més formal i més gramatical, que aquesta s'ha encarregat l'expert Xavier Pajó en fer la formació i aquesta setmana ha començat les darreres edicions. I l'objectiu d'aquest curs que els informes siguin més clars, més entenedors. I per un altre costat, nosaltres com a membres del grup d'informes ens encarreguem de lo que és l'enfocament i el contingut tècnic, no? Que és el que ha de tenir aquests informes. Per fer aquesta tasca, el que vam fer tots els participants del grup d'informes, ens vam dividir segons l'estructura bàsica d'un informe, el que és l'encapçalament, la situació actual, la valoració i proposta i tancament. Els membres ens vam repartir en les parts bueno, que ens sentíem com més identificats i vam, bueno, a través de la plataforma i de diferents trobades vam doncs, aconseguir un resultat. Aquest resultat està penjat a la plataforma on tots heu pogut consultar i s'han anat fent esments i comentar-vos això, que el resultat aquest obtingut ha estat un treball col·laboratiu que s'ha posat en comú amb tots els participants i ben consolidat. A partir d'aquí, quan acabem ja el que és tota la feina, no, d'obtenir el document, ens posem a la presentació d'avui on volem expressar quatre ítems que considerem que han d'estar presents sempre a l'hora de redactar un informe. Per un costat estaria la consciència, per un altre costat està el treball col·laboratiu, després el criteri i els límits. I ara us posarem uns vídeos on escenifiquem doncs, aquests conceptes i anirem comentant. Fuentes, pots sortir un moment, que vull parlar amb tu? Sí, li comentes que s'espera un momentet, sisplau, Núria. 5 minuts, eh? Merci, gràcies. Mesures penals, bon dia. Un momentet, eh? Sisplau. Sí, li passa, un momentet, sisplau. Posem per el 2 de febrer? Vale. Sí. Señorita Marta, ¿puedo atenderme? Señor David, ¿se puede esperar un momentito, por favor? Se lo agradecería. Es que necesito decirle una cosa. Un momentito, ahora salgo. Gracias.
diferències. Tinc la solució. ¿Recordes el cas d'Antonio José? Mira, mira la base. Fes un copy-paste. Pues si los tengo en casa. ¿Cómo que cese? Pero que yo no estoy loco. Anirem de pressa perquè... Falta poc temps. A veure, consciència, no n'hi ha prou pensar que l'informe és un text llegible. És un text testimonial. I una funció del delegat que compleix és la de declarar com a testimoni en un judici. Per tant, no és una queixa contra el recurs de cortar i pegar, sinó que hem d'assegurar-nos que tots els elements informatius de l'informe han de coincidir. Queda molt lleig aquestes pífies, una frase no acabada, tallada i ho podem evitar. Llavors el binomi d'aquest concepte és atenció, prestar atenció i pensament. Recórrer en aquest recurs és no pensar, és a dir, substituïm els elements d'una persona per uns altres. I l'informe, el secret de fer un bon informe és fer els informes en tots els sentits. Estàs bloquejada, oi? Sí. I no vols mullar-te? No. Doncs passa-li al jutjat. Millor. Per la seva situació personal, no pot complir. Necessito justificants. Adjuntem contracte de feina. Nou pla de treball. El número que usted marcó no existe. No contesta, no el localitzo. Que tornin a citar. T'he citat? És que ja no vivo aquí. Vaja. Traspàs d'aquí. Cap a fiscalia. Baixa mèdica. Cèdula de requeriment. Sí. La presència. Indocumentat. Thank you.
creiem que queda ben plasmat, no? Aquí en el vídeo, no? El que volem transmetre, no? És que moltes vegades aquesta relació que es dona, no? D'adversitat, d'adversari amb el jutjat, no? I hem d'anar agafats de la mà. Al final va passant el temps, ara envio aquesta nota, tornes, va, i no evoluciona, no? Es queda estancada. I hem de donar-li, doncs, agilitat i anar agafats de la mà per trobar solucions i, bueno, que es compleixi la mesura. Això ho podem aconseguir, doncs, bueno, doncs fent uns bons redactats d'informes, que siguin clars, que siguin concisos i les coordinacions que calguin amb els jutjats, però donar-li activitat a la mesura i sortida. Ara posarem el vídeo dels criteris. Criteri. Ma chambre a la forme d'une cage. Le soleil passe son bras par la fenêtre. Les chasseurs à ma porte comme les petits soldats qui veulent me prendre. Massa informació, veritat. Sí, és que no sé què posar. Doncs no et compliquis. Està passant una mala època i l'assistència és irregular. Potser que el desnonament no ho comenti o no ho digui, no? I la dona? La dona se la deixa, el desnonament... Bueno, va cap a casa la mare, s'hi quedarà allà fent la mesura. Doncs clar, és que ha recaigut. Si comença a veure, ja ni anirà, ni farà les visites. Tindré que fer seguiment aquí al jutjat. El que passa és que no sé com acaba això. Oblida't de les majúscules de posar en negreta. No s'ho llegiran. Saps què? Simplifico. S'està abordant la situació amb entrevistes periòdiques. És que si no, no sé què posar de la mesura. El criteri, els dos elements bàsics de tècnics de l'informe és compromís i intenció. Si no van de la mà, allò no és un informe. I el criteri és el que dona contingut l'informe en un context d'anàlisi respecte de l'anterior amb el que volem fer actual. El binomi del concepte criteri, si el treball col·lectiu era entre delegat i el jutjat, aquest és entre delegat i la persona que està complint la mesura. No serveixen fer informes amb titulars amb la informació última que tenim per coordinació, perquè ens expliquen. Això no és fer un informe, ni tampoc per justificar la feina, perquè doncs, puguin això, el llistat d'informes anar buidant i anar tatxant. Si no hi ha criteri, ens passa això, que no sabem com maquillar la situació i el jutjat va rebent informes a trossos, a pedaçats, una part d'aquí i una part d'allà. Res més.
saps què fer. No. És una bona persona. Ja ho sé. No li diguis res al jutge. Bueno, podem provar... Direm que vas de dilluns a divendres, als matins, quan puguis, i sense concretar l'horari de la jornada, un període obert, i ja està. No passa res, Susana, jo et canvio d'entitat, és de dilluns a diumenge, flexibilitat, matí o tarda, quan tu puguis. Sí, perquè l'altre em feia treballar massa. I no. Va. I què et sembla per començar el dilluns que ve? No, després de festes, perquè tinc els nens a casa i no puc. Home, però... Millor després de festes. Bueno, doncs fem així, és igual, no passa res, no, és igual. Com vulguis, com vulguis. Ho posem així i enviem l'informe, vale? Va. Vaig donar una entitat que era per tots els dies, ni matí, ni tarda, ni res. Però ja saps la meva situació a casa. Ja, doncs porta'm alguna cosa. Però ni me la dona. És que no puc, que no veus, que no... Va, diuen que portaràs un informe mèdic, vas al metge i... Vale, a veure si puc. Vinga, si no, no... D'aquí no sortim. I ara què faig? No ha anat cap dia, l'he canviat d'entitat... De 30 dies només m'ha fet 11 dies. Però si és un incompliment, com una casa. I ara tiro pel dret, tu. No sé què valorar. Bueno, mira, jo faig que valori el jutjat, si ha incomplet, i m'espero les accions a seguir. És que no puc fer res més. Doncs en aquest vídeo hem volgut plasmar el rol que a vegades tenim, no? Tots hem tingut casos que no et dones compte i se't van pujant i carregues tu i acabes tu complint la mesura, no? Doncs és important que des d'un principi posem bé els límits, que actuem, no? Que decidim per si s'ha de reconduir o s'ha de paralitzar mesura i el que toqui, però clarificar i posar bé els límits, d'acord? Llavors aprofitem també aquest punt ja per donar la continuïtat a la COP del 2016 d'aquest any, que el producte estrella seran els límits, i creiem que és un tema que és molt interessant i que se li pot treure molt de suc. Animem a que tothom s'engresqui a participar i res més. Agrair-vos a tots la vostra escolta i esperem que hagueu gaudit amb la nostra presentació. Moltes gràcies.